Bon dia, estimats picassentins i picassentines. De nou em dirigisc a vosaltres com he vingut fent-ho per informar-vos de la situació i de l'evolució que estem vivint a causa de la Covid-19. Des de l'Ajuntament i sempre velant per la seguretat i la salut de la ciutadania, ens veiem obligats a suspendre l'assistència als actes culturals i religiosos en honor a la Mare de Déu de Vallivana i al Santíssim Crist de la Fe. Per això vos comunique que després de la reunió mantinguda ahir per la vesprada amb el rector Vicent Cardona i el president de la confraria Mare de Déu de Vallivana, José Jiménez, els actes religiosos a partir d'avui se celebraran a porta tancada i seran retransmesos per les xarxes socials. En el cas de la novena, a partir ja d'esta nit, es realitzarà a l'interior de l'ermita sense presència ciutadana i es podrà seguir en directe pel canal de Facebook Picassent Directe. Les misses de campanya del dia 8 i 9 de setembre tindran lloc a les 9 del matí a l'interior de l'ermita i a porta tancada, i també es podran seguir pel canal de Facebook de l'Ajuntament de Picassent. Tindrem també misses el dia 8 i 9 a les 12 hores i a les 19:30 a l'església de Sant Cristòfol amb aforament limitat. I pel que respecta als actes culturals organitzats per l'Ajuntament i després de la reunió mantinguda també ahir per la vesprada amb les agrupacions musicals del poble, els concerts de la Societat Musical LOM i la Societat Artístico-Musical de Picassent se celebraran a porta tancada i seran retransmesos per les xarxes socials municipals. Per altra banda, l'acte previst per al divendres 4 de setembre i que estava dirigit a homenatjar les persones que varen treballar durant l'estat d'alarma pel benestar de la ciutadania ha sigut suspès i esperem poder-lo fer més endavant quan les circumstàncies ho permeten. També s'han suspès les pel·lícules previstes per al dia 3 i 4 de setembre. I sincerament vos he de dir que per a mi la cancel·lació de les festes ha sigut una de les decisions més difícils que hem hagut de prendre, perquè com a picassentina sé com és d'important les festes en este poble. Hem estat dies donant-li moltes voltes a aquest tema i hem fet totes les consultes que han sigut necessàries i, com he dit en altres comunicats, la salut i el benestar de la ciutadania de la meva població està per damunt de tot. Davant aquesta realitat no ens queda una altra que apel·lar a la responsabilitat de tots nosaltres i ara, encara que soni a repetició, cal ser conscients que la mascareta és obligatòria, així com també mantindre la distància de seguretat i les correctes mesures d'higiene. Com a Ajuntament tenim l'obligació i la responsabilitat de velar al màxim pel benestar i la salut dels nostres veïns, evitar situacions en les que es poden produir contagis i aplicar totes les mesures que siguin necessàries a favor de la seguretat sanitària. Per això, des de l'equip de govern, no hem deixat de treballar i esforçar-nos per mantindre un Picassent fort front al Covid-19. El pròxim dilluns, dia 7 de setembre, comença el curs escolar. Des de l'Ajuntament hem mantingut les reunions necessàries amb els centres educatius per garantir que la tornada a les classes es faça de la manera més segura possible. I al mateix temps demane prudència i responsabilitat a les famílies per complir les normes que es dicten des dels protocols que s'han fet des dels diferents col·legis. La situació actual és inestable. Les xifres, en general, són més bé preocupants i avui sabem quines són, però no podem previndre el que passarà la setmana que ve. En l'últim mes, la comarca de l'Horta Sud ha passat de 2.269 a 4.128 i en Picassent de 23 PCRs positius que es registraren a finals de juliol, avui, a hores d'ara, en tenim 91 des del passat 31 d'agost.
I vista l'evolució, allò més prudent no és realitzar els actes programats perquè des de l'Ajuntament, com a entitat pública, no podem arriscar-nos el més mínim, ja que a les nostres mans està la responsabilitat si es produirà un brot o nous contagis en els actes organitzats. La gravetat de la situació no és enorme, però abans d'arribar a aquesta gravetat hem d'intentar pal·liar els contagis i intentar minimitzar-los. I com ja vos he dit en diverses ocasions, amb tot això no vull alarmar-vos, sinó animar-vos a seguir així, perquè la immensa majoria de vosaltres teniu un comportament correcte, compliu les normes establertes per sanitat i per això vos dono les gràcies. Perquè si cadascú assumim la nostra part de responsabilitat, és més fàcil fer front al virus. Vull donar les gràcies i felicitar especialment als professionals del Centre de Salut de Picassent que dia rere dia, sense decaure, posen els seus esforços en atendre les necessitats sanitàries de la població. També vull agrair el treball que s'està fent en les dues residències de majors que tenim al poble i felicitar-los perquè en les converses mantingudes avui amb les directores dels dos centres de residències de majors, fins ara no hem hagut de lamentar cap contagi i això sempre és motiu de satisfacció. I per altra banda, agrair, com no, el treball de les forces de seguretat, policia local, protecció civil, guàrdia civil, les quals no han deixat de velar perquè es complisquen les mesures establertes. Per últim, dir-vos que no deixeu d'estar ben atents i atentes als diferents canals de comunicació de l'Ajuntament per seguir l'última hora de l'evolució de la situació. I, per favor, una vegada més, demane responsabilitat. Ara, més que mai, hem de ser un Picassent unit i remar tots en la mateixa direcció. Per això vos dono les gràcies per la vostra paciència i comprensió.